Sí, anem amb aquesta intenció. Nosaltres sempre intentem guanyar tots els partits. Jo crec que aquest desplaçament d'Eivissa també és important per nosaltres, no? Per recuperar sensacions fora de casa, i el que tu dius, no? que a Baleares ens costava, vam aconseguir la primera victòria i tant de bo, no? Podem guanyar a Eivissa. Bueno, això vol dir que està més a prop de guanyar, no? El més aviat possible, no? Al final, portar tant de temps sense guanyar, jo crec que per ells ha de ser important. Ficaran un partit molt difícil per nosaltres, i jo crec que ells a casa també són molt forts, i en aquest sentit serà molt difícil, i hem d'estar molt i molt bé i tenir una bona versió nostra per poder aconseguir un bon resultat. Sí, la penya esportiva s'ha reforçat molt bé, i en aquest sentit tothom intenta millorar la plantilla, tothom millorar aquesta primera volta que hem fet, i tant ells com nosaltres, no? Estem en aquesta millora contínua, i tant de bo, no? Nosaltres, amb la gent que recuperem, amb els efectius que incorporem, i la gent que recuperem que estava a plantilla i que no van poder disposar tants minuts la primera volta, puguin tenir aquest protagonisme i repartir minuts, que jo crec que pujarà el nivell de l'equip. Sí, per nosaltres són baixes importants, no? En el sentit de jugadors que han jugat molt a la primera volta, però jo crec que tenim una plantilla molt completa per recuperar efectius, de gent que ha de ser important, que ha de disputar minuts, i en aquest sentit estem contents de com podem anar a Eivissa per poder competir aquesta jornada, i amb els efectius jo crec que els que juguin seran els idonis per poder competir i poder treure un bon resultat, no?